amics, un altre dia que ja tenim el dinar fet. Avui he fet unes llenties amb xoriço i pollastre al curri. El pit de pollastre tallat a quadrets, sal, pebre, curri, i a més jo hi poso el cúrcuma, una mica de cúrcuma, que així es pica una mica. Les llenties, doncs mireu, porten les llenties, el xoriço, una ceba, un pebrot vermell, un de verd, una tomata. Llavors hi poso una cullerada de pebre vermell, una cullerada de gingebre, una culleradeta de curri, una miqueta de sal i una miqueta de pebre. Vale? Tot això ho poso tot en cruió. A vegades els faig més de lloc i poso garrota, i poso, però no. Avui és un dia que tinc ajetreau i he hagut d'anar ràpid. Ho he posat tot en cru, les llenties, el xoriço, la patata talladeta a trossets petits, com podeu veure. La patata talladeta petit. Hi podem posar-hi postelló també, si voleu. Però jo no, jo el que faig ho he posat tot en cru. El pebrot, la ceba, tot. Les fulles de llor, com he descuidat la fulla de llor. ¿Vale? I quan ja calculo l'hora, quan comencen a bullir, conto mitja hora. Quan ha posat aquesta mitja hora, agafo les verdures i els trituro. I llavors els hi torno a posar. I ho deixo, llavors hasta que les llenties ja estan fetes, que són més o menys mitja horeta, una cosa així. I ja està, molt senzill de fer. Llavors el que podríem fer també és sofregir les verdures, tallar-les a petitetes, fent sofregit, a poc a poc, llavors tirar-hi les lenties, tirar-hi l'aigua, tot el que fi. Però avui, com que jo tenia pressa, doncs els he fet així, o sigui, tot en cru. I tot tallat, no el tallo petit, però el tallo gros, uns quadradets, quan ja ho tinc, que ja veig que ha passat la mitja hora, agafo totes aquestes verdures, les passo per la batedora, els hi torno a posar, i ja està, comprovem el punt de sal, i ja tenim les llenties a punt de menjar. Avui com que fa un dia així, és una mica... I el pollastre, doncs compro jo els pits de pollastre, els tallo de dauets, a daus, més o menys, uns més grossos, uns més petits, com vulgueu, Uns són més petits, d'altres són més grossos. Llavors els poso en remull amb una plata i poso el pollastre, sal, pebre. I poso una culleta de curri. Llavors hi poso el gingebre, també d'aquest d'allò. Ho remeno ben remenat. Ho tapo tot ben tapat en plàstic i a guardar fins a l'hora de fregir. Després només hem d'escalfar una planxa i passar-ho per la planxa i ja està. Espero que el dinar d'avui us hagi agradat. Que aprofiti!